La delegació olesana de l'Associació de Suport a les Persones amb Autisme va realitzar el seu acte de presentació el passat divendres 18 d'octubre aquí al Centre Cívic d'Olesa de Montserrat. La jornada va comptar amb famílies, professionals i ciutadans interessats en donar a conèixer el treball de l'associació. A l'acte van assistir 80 persones. Actualment l'associació Azotea agrupa 200 famílies en 17 municipis. El passat divendres 18 d'octubre, el Centre Cívic d'Olesa de Montserrat va ser l'escenari de la presentació de la delegació local d'Azotea. L'associació, fundada fa 10 anys per un grup de mares, ha esdevingut una peça clau en el suport a les famílies amb persones autistes. Amb un equip de professionals, entre ells psicòlegs i logopedes, Azotea ofereix serveis personalitzats que cobreixen des de l'acompanyament terapèutic fins a la formació per a escoles i entitats. Durant l'acte es van compartir testimonis commovedors d'alguns dels membres d'Azotea, com en Quico, pare d'un nen amb autisme, o la Mireia, una infermera autista que ha criat els seus fills dins del mateix espectre. A més, la delegació d'Olesa s'ha compromès a organitzar activitats que afavoreixin la inclusió, com formacions, sortides i activitats d'oci amb l'objectiu de crear un poble més conscient i respectuós amb la diversitat. La jornada va concloure amb un missatge d'esperança per al futur. Pilar, representant d'Azotea, va anunciar que la inauguració d'aquesta delegació és només el començament d'un projecte ambiciós d'expansió, amb la intenció d'obrir noves seus per oferir suport a més famílies arreu del territori.